Dimecres 7 de setembre. Evangeli i Salm. Primera lectura. Si estàs lligat a una esposa, no facis res per separar-te'n, però si no hi estàs lligat, no busquis esposa. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, no dic cap manament del Senyor referent als qui no són casats, però us dono el meu parer, i sé que per la misericòrdia del Senyor sóc digne de confiança. Jo crec, doncs, que en la situació present el millor és que cadascú es quedi tal com es troba. Si estàs lligat a una esposa, no facis res per separar-te'n. Però si no hi estàs lligat, no busquis esposa. No és pas mal fet que et casis, ni és mal fet que es casi una noia, però els que ho fan trobaran destorbs que jo us voldria estalviar. Vull dir, germans, que no podem deixar perdre l'oportunitat present. Des d'ara, els qui tenen muller han de viure com si no en tinguessin, els qui ploren com si res no els fes plorar, els qui estan contents com si res no els alegrés, els qui compren com si no tinguessin res, i els qui treuen profit d'aquest món com si no en traguessin cap, perquè aquest món que veiem amb els ulls passa aviat. Paraula de Déu. Salm responsorial. Escolta, filla, estigues atenta. Escolta, filla, estigues atenta. Oblida el teu poble i la casa del teu pare. El rei està corprès de la teva bellesa. És el teu senyor, fes-li homenatge. Escolta, filla, estigues atenta. Arriba la princesa tota radiant. El seu vestit és de brocats d'or. Guarnida amb brodats, és conduïda al rei. Arriba amb el seu seguici de doncelles amigues. Escolta, filla, estigues atenta. Conduïdes entre cants de festa, s'acosten al palau del rei. En lloc dels teus pares tindràs els fills. Els numeraràs governants per tot el país. Escolta, filla, estigues atenta. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. Alegreu-vos i feu festa, diu el Senyor, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. Feliços els pobres, ai de vosaltres els rics. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús alçà els ulls i digué, mirant els seus deixebles: Feliços els pobres, el regne de Déu és per a vosaltres. Feliços els qui ara passeu fam, vindrà el dia que sereu saciats. Feliços els qui ara ploreu, vindrà el dia que riureu. Feliços vosaltres quan per causa del Fill de l'home la gent us odiarà, us esquivarà, us ofendrà i denigrarà el vostre nom. Aquell dia alegreu-vos i feu festa, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. Igual feien els seus pares amb els profetes, però ai de vosaltres els rics, i heu rebut el vostre consol. Ai de vosaltres els qui ara aneu tips, vindrà el dia que passareu fam. Ai de vosaltres els que ara rieu, vindrà el dia que us doldreu i plorareu. Ai, quan tota la gent parlarà bé de vosaltres, igual feien els seus pares amb els falsos profetes. Comentari. L'Evangeli comença fixant-se en la mirada de Jesús, mirada que parla i tot seguit fa una proclamació de felicitat per als pobres, que són els mateixos que s'ofereixen, passen fam i la gent se'ls treu del damunt. El motiu per ser feliços és que Déu els fa el regal del regne. Això era veritat quan Jesús parlava, i ho ha de ser per l'acció de l'Església, continuadora de la missió de Jesús. Els ais s'adrecen als que tenen el cor dur davant el sofriment del món. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Et desitjo una bona jornada.